S'han detingut 8 persones en el marc de l'operació Camello, que investiga un grup organitzat dedicat a l'explotació sexual de dones a un club d'Inca. Segons ha informat la Policia Nacional, els 10 detinguts formaven part d'una organització que es dedicava a captar dones al Brasil, que una vegada a Mallorca eren obligades a prostituir-se de manera il·legal i sota el seu control. El club on s'han duit a terme la majoria de les detencions és una finca del terme municipal d'Inca, on també s'hi prostituïen altres dones de manera voluntària, segons ha explicat la policia. A més d'un delicte d'explotació sexual, han comprovat que l'organització també facilitava drogues a clients i a prostitutes. La justícia